L'organització no és el nostre fort. Dinarem per aquí, cadascú que campi que pugui, tenen lliure, m'entens? Bona cuina. Bueno, com que avui aquest any ens han ficat al paper, no han pogut les taules, han vingut els de la comissió de festes i els de l'Ajuntament han dit, teniu les taules, us les muntem nosaltres, i hem dit, no les volem, anem de turistes, excursionistes. Són corruptes tots. Està bé, ja ho direm. Agafeu cerveses, agafeu el que vulgueu, sou a casa vostra, passeu per caixa, sobretot, si no l'agafeu per tirar els cabells. Quan no treu cap, no treu cap. Això està molt mal muntat i ara marxo. No estic presumint de res, m'estic aguantant que no em toqui de res. Aquest vestit és molt guapo, nena. D'on l'has tret, aquest vestit? Digue-m'ho. No ho puc dir, no ho puc dir, això és un secret. Però guai, no? Molt guapo, molt guapo. Però treu tancada. Para. Explica-m'ho, Petpo, com funciona això? Faré la demostració. Es pot agafar? Vés explicant. N'has de posar dos. Aquí el whisky i aquí la Coca-Cola. Llavors... I després ja fa la mescla. El que passa és que per agafar un pet has d'estar 2 hores, saps? Això és perquè si tens les mans ocupades, però si no tens ocupades agafes i fas així. Ole. Machos, ole! Que som milionaris, que som tanguers, que no tenen res total. De quin país ets? Soc d'Aràbia Saudí, parlo un català perfecte. Ole! Hòstia, senyor conductor! Salam alaikum. Porta't bé, Hem vingut aquí a les Garrigues Que sóc el conductor cap de pont, Viatge. t'he dit 30 vegades. a visitar la festa major. Estava a punt de liar-la, bastant. Han arribat la gent ja disfressada i això en general podria dir que hi ha molt poques. Aquí per dir paperes, 6 punts. A mi no els vam aprovar. 600 euros. 6 punts, 500 euros. És que és gros, Very expensive, very. A lot of money!
Yo soy contento porque soy el hijo de la gran ciudad. Vídeo, foto, carinyo, de vergonya. Però després quan vol que pam, me cago en Déu, diu no paros. Mentida, Jo mai a la vida, això. Ara se fa l'estreta, però després me diu posa'm aquí que no tinc butxaques. Sapigueu que si veniu a les Borges ho tindreu tot pagat fins l'any que ve. Ha arribat el moment en què el Paco i el Raúl pugen al autocar i el trenquen. Era aquí, no? ¿Quieren un mapa de recorrido? Un mapa de recorrido, ¡Ya sí, Superman! Ja estem ben preparats. Tadeu la prendran a llaurar i a esportar. El tour visita el canal. Seus rutes i poblats. Castells, cabanes i sembrats. Oliveres, punts de tall. Patrimoni de gran fama mundial. Atents tots els vilanats, del bus ja han baixat.
innocents com són, els hem d'enredar. Molt temps no es quedaran i ho hem d'aprofitar. Fingirem que som uns amfitrions exemplars. Cotem-los i el pèl els hem d'enredar, així es quedaran. No, no, no marxeu, que això és genial, volem gent tot l'any. Atents tots els vilatans, del bus ja han baixat. Innocents com són. Él es el de la fruta él. ¿El tomate? Pagès. ¡Alcalde! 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 ¡Ándele, ándele, ándele, ándele! ¡Viva México, cabrón! Estás muy guapa, Soy soltero. ¡Ah!